Ajuda la Unió Europea a les nostres empreses? Diria que sí. No. Sí, no? He llegit als mitjans que hi ha alguna empresa que se'n beneficia. Usos Fit Bank Program és una empresa amb una clara orientació de servei que té com a objectiu principal contribuir a la transferència de coneixement. En l'actualitat estem participant directament en dos projectes del programa Horizon 2020, que és el programa de desenvolupament i innovació de la Unió Europea per a aquest període. Els projectes en els que estem treballant estan relacionats amb el desenvolupament de noves tecnologies i l'increment de l'ús de les renovables, i la nostra funció és precisament aportar el punt de vista de l'usuari final en aquest desenvolupament. En el nostre cas en concret hem hagut d'ampliar instal·lacions, hem hagut de contractar més personal i és una dinàmica en la que contínuament estàs en moviment. Treballar en el marc de projectes europeus aporta múltiples beneficis que van des de que puguis crear noves oportunitats de llocs de treball, que puguis trencar barreres i ampliar fronteres, i a nivell personal t'enriqueix moltíssim perquè viatges, aprens i coneixes noves formes de treballar. L'instrument PIME del programa Horitzó 2020 dona suport a les pimes per a desenvolupar-se i internacionalitzar-se a través d'un projecte d'innovació. S'aplica a tots els tipus d'innovació, incloses les innovacions no tecnològiques i de serveis. Consta de tres fases: estudi de viabilitat del projecte, demostració del producte, procés o servei i comercialització. Els projectes poden fer-se en consorci amb altres empreses o bé de manera individual. Més informació